Marc? Sí, sí, com vulgueu. Sí. Teniu tots ja, Dani? Sí, sí. Estem tots? Vinga, bon dia a tots, benvinguts. Primer faré una mica d'introducció i després més o menys anem parlant dels temes que tenim. I si després de cada tema fem preguntes o fem preguntes al final, com vulgueu. Això ja ens ho digueu. Una introducció que vull fer primer de tots, esperem que tots estigueu bé, a nivell personal, a nivell de tot tipus, una situació molt complicada, a nivell de Covid, i nosaltres sabeu que del primer moment vam defensar la postura. Era molt més fàcil poder acabar maig, juny, juliol, 10 jornades i play-off, que estar en la situació que estem ara. La situació que estem ara és molt complexa, molt complicada a tots els nivells, veurem si podem fer normalitat, esperem tots que sí, però ve un novembre, un desembre i un gener bastant complicat. Nosaltres en pic es vam posar en marxa, sabeu que nosaltres vam fer una resolució de la federació, amb tot el procediment jurídic que hem seguit aquests mesos, hem sigut una entitat que han defensat el dret al treball de tothom, treballadors, l'entitat per si, i a més, era un dret que a nivell de seguidors, socis, nosaltres teníem que defensar fins a l'últim moment, que és el que hem fet, i estem seguint fent. Tot porta un procediment, sabem que la justícia no... una cosa que no és que vagi ràpida, i a partir d'aquí el temps ja posem a tothom al seu lloc. Esperem i una mica de paciència. Sobre la situació que tenim avui, sabeu que ja faig la introducció, nosaltres aquests mesos una de les coses que han caracteritzat és el nostre és el treball. El treball, volíem treballar fos com fos. Ens hem posat a l'escenari de poder treballar el 18, 19, 20 de setembre, han sigut els últims, es pot dir que han sigut els últims, dels últims segur, i el nostre objectiu molt important era fer efecte bombolla, és a dir, intentar començar i no parar. Ho hem aconseguit, hem pogut començar i hem pogut no parar. Hem estat 5-6 setmanes entrenant a màxim nivell, amb altura, el club ha fet un esforç, vull agrair als jugadors, als tècnics, a tothom, sabent que a nivell personal és un esforç molt important, però es tenia que fer, i és un moment atípic i es tenen que fer coses a vegades atípiques. Vull dir, hem intentat fer-ho, aïllar-los i fer una mica l'efecte bombolla. Hem jugat partits, que un cap de setmana ha jugat 2, 3, 4 partits, els que han pogut, perquè també la situació era fins a l'últim moment podem jugar, no podem jugar, organitzar partits no era fàcil per tothom, no per Lleida, sinó per tothom, i al final no s'ha pogut fer i ha començat la temporada. Vull dir que és un objectiu molt important, sabeu que hi ha clubs, no vull dir no, però per exemple l'Olot, Pobres, està en una situació molt complicada, l'Hèrcules també tenia un començament, ja sabeu totes les suspensions que es van fer i tenim que intentar evitar-ho perquè això és molt important el dia a dia. Amb l'aixecament de l'ERTO, que es va fer el 18 de setembre, 18, 19, 20, hi ha treballadors que no van venir a treballar, sabeu els treballadors que són treballadors que estan en altres clubs, el club per suposat a les decisions que té que prendre a nivell jurídic i per suposat nosaltres no els hem aixecat de l'ERTO. Vull dir que els treballadors segueixen amb ERTO per Lleida. Ells no s'han presentat al treball, no s'han presentat al test de PCR de Covid i a partir d'aquí nosaltres, amb aquest condicionant que és indispensable per poder treballar, el CP s'havia comunicat i els treballadors, en principi, desconeixem si segueixen amb ERTO o no segueixen amb ERTO, ho desconeixem, us ho dic sincerament, però és una cosa que tindran que fer a nivell personal ells. Si es volen aixecar l'ERTO, tindran que demanar ells. Potser ho han fet, ho desconeixem. A partir d'aquí nosaltres fem el dia a dia, nosaltres tenim un ERTE parcial, no tenim un ERTE total, nosaltres tenim un ERTE a molts sectors de l'entitat que no estan treballant, entre altres coses, per exemple, que a l'estadi no hem jugat, i hi ha diferents àrees del club i tenim un ERTE parcial, no l'hem aixecat a la totalitat. I és un ERTE que està actiu, en qualsevol moment la situació es torna a complicar, nosaltres el que tindrem que fer és la gent que no pugui treballar i pugui fer l'activitat, tornar-los a posar en ERTO. D'acord? A partir d'aquí vull fer aquesta introducció perquè tothom tingués clar la situació que estem
i llavors vull fer una reflexió a nivell esportiu. Nosaltres hem fet un equip, nosaltres creiem que molt competitiu, un equip que està preparat pels objectius que nosaltres volem a nivell de club. No serà fàcil, serà una competició per tothom, no solament per Lleida, és una competició complicada, molt express, i tant el positiu com el negatiu se magnificarà més, perquè si guanyes una victòria són 2, i si perds una derrota són 2. Tot és duplicat, perquè és molt més curt, són unes 20 jornades més o menys, la primera fase, i a partir d'aquí sabeu que la primera fase és important i la segona d'aquesta serà molt important, segons com acabem la primera fase. Vull dir que és molt important que tots plegats puguem tindre aquella ploma, aquell equilibri de poder treballar en tranquil·litat, però cada setmana això va ràpid. Diumenge vinent torno un altre partit i tinc que saber competir a màxim nivell. Dissabte no ens va anar bé, tinc que treure les reflexions corresponents, analitzar-ho i buscar solucions. Si voleu fer una pregunta de la introducció que he fet, després us parlarem dels protocols de Covid, us parlarem de la campanya de socis, les altres coses que tenim perquè us podem anar explicant i podem anar fent el dia a dia. Doncs Albert, has parlat de la pretemporada que va començar més tard que la resta de clubs. Esperàveu començar tan tard o quan vau començar amb els recursos esperàveu que es podria potser desencallar la situació una mica abans? O havíeu previst? Nosaltres vam començar quan la Real Federació Espanyola de Futbol va fer la resolució corresponent per poder aixecar un ERTO i començar. La gent que va començar abans va ser de mutu propi. Nosaltres vam començar quan la Federació Espanyola de Futbol va fer una resolució per poder començar. La va fer el dilluns, dimarts, nosaltres dijous es vam posar en marxa i divendres estàvem a la Vall d'Aran. Més ràpid és impossible. Vol dir que el club i l'entitat havia treballat per començar. Nosaltres no podíem començar abans. Hi havia una resolució, la resolució va ser el dilluns. Dimarts se va aprovar, dijous vam posar tota la maquinària en marxa i divendres estàvem a la Vall. Sí, has comentat que hi ha treballadors i jugadors que no se'ls ha aixecat l'ERTE, però estan competint, amb la qual cosa entenc que la federació els ha tramitat la fitxa. M'agradaria saber en quin punt exacte està la relació del Lleida Esportiu amb aquests jugadors. Els jugadors aquests són jugadors que al seu principi se van acabar un ERTO, estan suspesos, els dies de suspensió, que no sé exactament, va per dies, no va per mesos, són 117 dies. Però 117 dies el club, l'entitat, l'empresa tenen les obligacions i els treballadors també. Els treballadors tenen tot el treball, per suposat, a Lleida o a una altra entitat, però ho tenen que demanar. I si el Lleida no podia treballar, cap club podia treballar, ni al juliol, ni a l'agost, ni al setembre. Una cosa és que el Nàstic comencés a l'agost a treballar, o el Camp de Múrcia comencés el 24 d'agost, però el treball no era per ningú. I així ens ho va fer saber treball. Nosaltres al CEP es va parlar i va dir no, aquests senyors estan en suspensió de contracte, com qualsevol treballador de qualsevol empresa, i a partir d'aquí el que es tenia que fer és aixecar l'ERTE, que es va fer Lleida el 18 de setembre del 19, quan vam poder, amb una resolució federativa de competició i poder treballar, i automàticament què vam fer? Vam convocar nosaltres a tothom, els que avui estan a l'entitat treballant i els que si no ho sap que no van venir, us van presentar. Amb aquella convocatòria nosaltres també els vam convocar. Primera convocatòria imprescindible, protocol de Covid, prova de revisió, test PCR, no es van presentar. Amb una prova de PCR no feta, no es pot anar al treball. A partir d'aquí nosaltres vam fer que comunicava a nivell federatiu, a nivell de CEPE, i vam comunicar que nosaltres aixecàvem l'ERTO, la gent que va passar la prova de PCR va ser negativa, i els que no van presentar, nosaltres no podíem donar compte del treball. I si us va comunicar, i el CEPE se li va comunicar. I a partir d'aquí nosaltres, tot el que hagin fet a nivell particular, no ho sabem. Que l'ha hagut tramitat la llicència? Per suposat, suposo que hi ha hagut de tramitar, si no, no jugarien. Cada entitat sap el seu, sap que pot tramitar, vol dir que us han hagut de donar l'alta, però jo també us dic, això us confirmo, els van donar l'alta estant d'alta en Lleida. Això segur perquè ho tenim comprovat. És a dir, primer perquè les entitats van començar a entrenar abans, vull dir que Lleida està en ERTO, vol dir que els van donar l'alta segur. No volem creure que una entitat la va ficar a treballar sense donar-la l'alta i estan en ERTO en Lleida durant el mes d'agost o mes de setembre. Pensem que no. Nosaltres pensem que els van donar l'alta igual. Això ja és un tema jurídic, un tema que nosaltres al nostre departament ja ho
porta, ho està analitzant, ha fet tot el que tenia que fer i per suposat hi ha un procediment jurídic laboral, però hi ha un procediment jurídic que es tindrà que portar el seu desenllaç. I amb els implicats s'hi ha parlat? Nosaltres els hem comunicat com a qualsevol treballador. Tot el procediment des del minut zero del mes de març que nosaltres vam comunicar que es faria un ERTO, perquè nosaltres vam fer l'ERTO el 30 de març, amb efecte retroactiu, que es va aprovar a començaments d'abril. A la plantilla se li va comunicar el que comportava fer un ERTO, a tots els nivells. Tots es pensaven que durien 15, 20, 25, 30 dies, tot era un desconeixement per tothom, ho reconeixem, tant l'entitat, com les empreses, com els treballadors. Era un moment molt difícil. No sabíem si duraria 15 dies o duraria un mes, o duraria 2 o duraria 3. Mireu el que ha durat i mireu el que pot durar. A partir d'aquí, nosaltres les situacions personals les podem entendre, però la situació és per tothom igual. És a dir, un quan té una oferta la podem entendre, però la situació és per que té l'oferta i per no la té, i més en diner públic. I ja està cobrant l'ERTO. I us podem garantitzar que el juliol i l'agost els ERTO s'han cobrat. I el setembre també, perquè nosaltres vam aixecar l'ERTO a finals de setembre. Vol dir que aquest mes d'octubre s'estan cobrant ERTOs, de mesos atrasats. Per suposar, per exemple, a mesos vençuts, a 30-60 dies, amb pagaments dia 10, alguns mesos que no s'ha cobrat s'ha cobrat a posterior, doncs com tots els treballadors del país, perquè la situació és la que és. Albert, des de la ignorància, aleshores podem parlar de duplicitat de contractes, en segons casos? Nosaltres això és un tema que porta del departament jurídic. A partir d'aquí nosaltres tenim una cosa, contractes suspesos, aixecament d'ERTO, test PCR i a treballar. Tot el que no ha pogut fer-se això, aquest protocol, doncs nosaltres hem tractat a tothom igual. A tothom els hem tractat igual. A tothom se l'ha cobrat al mateix moment, a tothom se l'ha dat els mateixos serveis, a tothom se li ha fet el mateix. Les situacions personals de cadascú eren diferents? Sí, però les situacions laborals de cadascú eren totes les mateixes. Perquè les empreses tenen una obligació. Per exemple, una persona que està a ERTO, sabeu que durant 6 mesos l'empresa no el pot despedir. És a dir, fico un exemple, l'USO. Ens podia interessar o no ens podia interessar? Fiquem un exemple a contra el club. Nosaltres l'USO no li vam comunicar mai que rescindiríem el contracte. Mai. L'USO sabia que potser les condicions de l'USO, el rendiment de l'USO, no ens interessava. Però sabia que quan aixecarem l'ERTO el 18-19 de setembre, a l'USO el teníem que convocar, fer el test PCR i enviar-lo a la Vall d'Aran. Nosaltres mai hem convocat l'USO, no te queremos, no nos interesas, rescindim... Hauríem pogut fer-ho, però hauríem tingut que fer-ho d'un mutu acord. No ho vam fer, perquè s'ha acceptat l'USO fins quan? Doncs si va estar, per dir alguna cosa, 110 dies a l'ERTO, doncs si començàvem el 19 de setembre, l'ERTO s'acabava el 8 de gener. Doncs el 8 de gener, l'USO quedaria lliure. I podria fitxar, per dir alguna cosa, per l'Ebro, o per l'Egea, per l'equip que volgués. I el que són les regles del joc, que les tenim que acceptar tothom. Potser nosaltres les condicions de l'USO i el president de l'USO no ens interessaven, però nosaltres no ho vam fer. És a dir, vam fer el que vam fer tothom. A més, l'USO ha fet igual que altres tenien ofertes. També han fet el mateix procediment a nivell jurídic. Si li fem al Marc Trilles, per ficar un exemple, no tenim res ni contra el Marc, ni contra l'USO, ni contra el grup. Nosaltres hem fet el mateix a tothom. Nosaltres a tothom igual. És a dir, que pot haver duplicitat de contractes. Perdó, pot haver duplicitat de contractes. Nosaltres us expliquem la situació de Lleida. Si una altra entitat el contracte, la paraula us diu duplicitat de contracte. Però això no t'ho puc dir jo, perquè a nivell jurídic, això, en el temps, quan hi ha el procediment jurídic, s'hi decidirà. Estem en una situació excepcional per a tothom. Aquesta situació no havia passat mai. Nosaltres portem molts anys al món del futbol, i no porto 10 com a president de Lleida. Nosaltres analitzem, no sé si en 20, 25 o 30 anys havia passat mai aquesta situació. No. A partir d'aquí, a veure, estem clar, quina jurisprudència es crea, què passarà... Però tinc que tindre clar, els jugadors no són diferents a qualsevol treballador del país. I les normes i les regles són per tothom igual. I a partir d'aquí, doncs tinc que tots saber els drets, però també tinc que saber les obligacions. Albert, has parlat dels recursos i demandes que teniu a l'Audiència Nacional. En quin procés estan? En quin període estan? Què esteu esperant exactament? Bueno, nosaltres estan demanant informació, és a dir, estan demanant més documentació. A més, per sort o per desgràcia, tot l'escenari està produint-se de
agost, setembre i octubre, la nostra instrucció del cas i les nostres demandes ens estan donant la raó. Nosaltres vam defensar al primer moment el jugar, però no dic jugar a Lleida, jugar a tothom i acabar la competició. I ja veieu l'escenari, això una cosa, si la voluntat que hi ha ara per part de tothom, federacions, jugadors, sindicats, al maig hagués existit, les 10 jornades haguessin jugat segur. I haguessin jugat al play-off segur. Clar, nosaltres, cada escenari que es produeix, cada resolució que es produeix, diu una cosa, els jutges demanen informació i tot el que ens arriba nosaltres ja enviem per instruir i fer tota una instrucció del cas cada vegada més completa. El resum és tota aquesta voluntat que hi ha avui per jugar i fer normalitat, aquesta nova normalitat que tothom parla. Doncs a l'agost tothom tenia molta pressa. I Lleida no començarà, Lleida és la referència. En aquest sentit, ho tornem a demostrar. Avui hi ha clubs que van començar fa 15 o 20 dies i estan totalment parats. És a dir, el temps no volem la raó. Nosaltres no volem tenir la raó, nosaltres el que volem és jugar. Nosaltres no volem el Covid. Nosaltres el que volem fer és la normalitat de sempre, però sabem que és molt difícil. Llavors, a vegades les coses has d'analitzar, no dic fredament, però en perspectiva, en dimensió, sense perjudicar ningú. Aquí tothom tenia pressa, els pares, les mares, tothom. Futbol formatiu, assegut, semblava que s'acabava el món. Calma, responsabilitat, és molt important. Una pregunta més? Bé, en protocols, nosaltres a nivell entitat, sabeu que el mes de maig a l'Ajuntament ja se li va demanar l'obertura del camp d'esports, perquè també nosaltres estem en un procediment jurídic i una cosa que nosaltres havíem preparat i dins de l'argumentari nostre ho teníem que fer, pensant sempre que en 15-20 dies s'hi podria jugar. No s'ha pogut jugar, ni el maig ni el juny ni el juliol, però nosaltres vol dir que vam fer la feina. Nosaltres vam fer unes mesures del camp d'esports de seguretat, és una cosa que es va fer. Es va fer un informe jurídic tècnic sanitari, de seguretat integral del Covid-19, és a dir, per a que pugui entrar gent, pels treballadors, pel públic, per la gent que ens visita el dia a dia, com per exemple vosaltres avui. Han fet un informe jurídic integral. Per què? Per poder-ho tindre, per poder fer el dia a dia. I a més, han preparat amb la Federació Espanyola de Futbol els certificats corresponents. La Federació ens ha donat un certificat de tot el que es fa aquí, amb aquests informes jurídics, dos informes de protocol de Covid, que des de la setmana passada, quan comença la Lliga, que comencem nosaltres, una setmana després, més tard, ja tenim el certificat aprovat per la Federació Espanyola de Futbol. És a dir, via Fènix, via plataforma telemàtica, què se fa? El seguiment, la comprovació dels protocols, i que tot vagi a bon terme. És a dir, el dia el 7 o 8 de novembre que comencem la temporada, realment tots aquests dies i mesos anteriors anem fent la feina i si hi ha alguna cosa que es té que rectificar, la puguem anar rectificant i la puguem anar millorant. També avui moltes que unes necessitats, dintre d'una setmana o 15 dies en tindrem unes altres, perquè la situació ha canviat. O a millor o a pitjor. No vol dir que tots plegats tenim que anar millorant la situació i coses que ara no ens demanen, potser en una setmana ens ho demanaran. Coses que avui ens demanen, potser després no ens ho demanaran. Nosaltres ja tenim el certificat federatiu, que és una cosa que es tenia que fer, amb tots els informes que han fet, per poder, a nivell entitat, estar al dia de tot el que es demanen sobre el Covid-19. Aquí són resums informatius, informes jurídics, mèdics, tècnics, de seguretat també, com tenim que fer tota la seguretat de l'estadi, com vosaltres us tenim que atendre quan veniu, quan marxeu, tot els serveis, com farem un partit, com el deixarem de fer, quines zones utilitzarem, quines no utilitzarem, el per què ho farem així, quins accessors tindrem... Tot. Nosaltres tenim un estadi de primera divisió. Nosaltres tenim, en aquest sentit, molta més feina. I el que tenim que fer és organitzar-ho. Amb les nostres estructures. Perquè el que pot fer és que vol més una cosa, vol més organitzar, que fer l'acte. Seria molt complicat, llavors. Nosaltres ho tenim que fer amb temps, amb tranquil·litat, i això nosaltres al mes vaig anar a una cosa de treballar. Per quin motiu? Perquè si després hem pogut jugar, per una calcularíssima, pel motiu que fos, tenim que estar preparats.
després de 6-7 mesos, ja ho tenim fet. I presentat, i aprovat, i certificat. A dia d'avui, ja sé que la setmana que ve igual tot ha canviat, però a dia d'avui hi ha un protocol de la paeria per l'apertura del camp d'esports i voluntat del club de que, arribat el cas, entri públic als partits? Nosaltres ho tenim tot preparat per poder entrar públic. Què tenim que fer? Nosaltres anem amb temps. No volem a la paeria parlar fa 15 dies perquè el dia 7 de novembre he tingut que canviar totes les regles del joc. Estem esperant aquests dies i més amb els escenaris dels últims dies com quedarà definit més o menys com ens anem apropant al dia de partit. Vol dir que la paeria potser a final de setmana els tocarem, segons com vagi avui i demà, però que igual dimecres tenim una informació totalment nova, la paeria està treballant amb altres escenaris i altres instal·lacions. Ja té una experiència. Què farem? Si d'aquí el dijous la cosa no canvia, el divendres els trucarem. Intentarem quedar dilluns, dimarts a la setmana, que és setmana de competició, igual que quedarem amb Mossos d'Esquadra, igual que quedarem amb seguretat privada, igual que quedarem amb ambulàncies, igual que quedarem amb protocol d'entrades, protocol de taquillatge. Tindrem que adaptar tot el que han fet aquests anys a la situació actual. Com més dies ens esperem, més actualitzats estarem a la situació que estem vivint. Perquè igual avui prenem decisions que igual dintre de 4 dies no ens valen. Doncs esperem-nos, nosaltres la feina a nivell d'entitat la tenim feta, l'Ajuntament té una experiència i a partir d'aquí, tots plegats, sortirem endavant perquè el 7 i el 8 es pugui fer. Després no ho podrem fer. El club, com després us ho explicaré, té alternatives, té plan B i té plan C. Per què? Per donar servei a la nostra gent, perquè puguin veure Lleida d'una manera o d'una altra. Albert, entenc doncs que la voluntat del Lleida és que el primer partit a casa pugui haver-hi públic. Amb quin tant per cent? Quanta gent us agradaria que ho pot? Ara amb la campanya de socis, això us ho explicaré. Més o menys com treballem el tant per cent nosaltres amb l'aforament que tenim a l'estadi, amb aquell 30-40% podem treballar. Llavors, el primer que tenim que fer és una servei al soci abonat nostre. Ara us expliquem la campanya de socis, com ho voldrem fer, però no ho sabem l'escenari que tindrem. Perquè la cosa, en teoria, no és que es vagi complicant, però hi ha un escenari totalment diferent. I potser el que passa a Sabadell no passa a Lleida. Llavors sabeu que també l'opinió a nivell municipal, a nivell territori, és molt important. Alguna pregunta més? O voleu que passa a la campanya de socis? Bé, campanya de socis, nosaltres, el cartell, ara us ensenyarem, treballem amb una imatge de l'any passat, és a dir, volem fer una mica la continuïtat de l'any passat, que ens vam quedar el mes de març. Seguim amb el rauxa, amb l'estima, amb el coratge, amb l'identitat, amb el compromís, amb la perseverança, us ensenyarem el cartell. I fem un missatge molt clar. I el cel segueix en blau. I a pesar de tot el que estem vivint, de tot el que ens està passant, de tots els nostres valors com a entitat i de la nostra gent, i el cel segueix en blau. Aquí tinc el cartell, si voleu. A veure que tenim la carta. És un missatge de continuïtat, de tot el que estem vivint, de valors, de l'entitat i dels nostres colors, del blau. Què vol dir això? Amb el missatge que us donem tenim que fer una cosa senzilla i fàcil per tothom, i més amb la situació que estem vivint tots plegats. Primer de tot, els carnets que es tenen d'aquesta temporada segueixen la seva validesa. És a dir, de moment no canviarem carnets. No tenim que córrer, no tenim que vindre al club, no tenim que fer res excepcional. I ja estem, en teoria, pensem que estem al mes de març encara, al mes d'abril. El carnet que tu tinguis com a soci, Albert, aquest carnet te permetrà el dia 7 venir al camp d'esports i podràs entrar al camp. I podràs veure el teu partit, sempre i quan tots plegats ho puguem fer, que és el que puguem fer. Què farem? Marcarem, ara al començar el mes de novembre, marcarem una data d'inici, perquè la gent es pugui renovar el carnet. I s'acabarà, ja us ho diré exactament, igual comença el 5 al 10 de novembre, començarem. I s'acabarà el 26-27 de novembre, donarem 15-20 dies, tot el mes de novembre, més o menys, o 20 o 25 dies, perquè com ho farem? Molt senzill. Comunicarem a xarxes, a tots els socis, farem un compte corrent. Doncs la persona que sigui sòcia o abonada farà un ingrés de l'import que ara us direm
i automàticament el tindrà renovat. Quan li donarem el carnet nou? No us preocupeu, ja us el donarem el nou. Mentre no donem el nou, podreu entrar amb el que teniu. Perquè la gent no tingui que venir a l'estadi, no tingui de fer pagaments de res. Ho farem molt senzill. Si podem fer TPVs virtuals, farem TPVs virtuals. Ho farem tot que sigui molt senzill. El més senzill és que el que a casa, fer una transferència bancària, per dir alguna cosa, 100 euros, o 100 euros. Automàticament el carnet teu seguirà funcionant, igual al desembre o al gener us enviarem els nous. Quins són els nous? Els nous són aquests. Hem fet un carnet únic, senzill. Senzill, un carnet únic de totes les zones, això sí, amb la seva descripció, tindrà la seva descripció, després ja us ho ensenyaré perquè voleu fer fotos amb tranquil·litat. Tindreu la seva descripció, el seu seient, igual us el donem al gener. Per què? Perquè farem intercanvi a l'estadi, perquè si la cosa millora, us podrem fer vindre-us del carnet. Si la cosa no millora, ja buscarem per NAFE, que és un partner que tenim, que us ho puguin enviar a casa i torneu el vell. Buscarem solucions per tot, però amb tranquil·litat, no tenim pressa. Què demanem? Que si comencem el 5 de novembre, que serà el 5, el 7 o el 8, i tenim temps fins al 26 o el 27, doncs la gent que renovi. Mentre no renovi, el carnet el tindrà activat. I tant, podràs vindre al camp d'esports, sense cap problema. Si juguem contra el Llagostera, podràs vindre contra el Llagostera a veure el partit. I després, el següent partit, també el podràs vindre a venir. I si el 26 no renovo, no passa res, has vist els partits que l'any passat no vas poder veure, t'ho compensem, a part del preu, que també us baixem una mica el preu, també com a compensació de l'any passat, nosaltres volem que tothom se repeteixi, tothom se faci soci. Per tot, pel projecte, per tothom. Ho fem un vot de confiança. A la situació que estem, ens tenim que ajudar entre tots. L'entitat té que ajudar el soci té que ajudar l'entitat. Sapigueu que més o menys podeu venir, encara que pagueu el 25, hi haurà una data límit, i aquella data límit que no haurà pagat, doncs no haurà renovat. Vol dir que el pròxim partit, si és el 8 de desembre, el dia que sigui, aquell partit no podrà entrar amb aquell carnet. Quedarà anul·lat. Si haurà pagat, doncs automàticament, informàticament, el club li seguirà activant aquell carnet i podrà entrar tota la temporada. D'acord? A més, els preus han de fer una reducció d'una mica més del 10%, és a dir, menys les VIP i les llotges no modifiquem el preu. Perquè, a més, el dia a dia, les VIPs i les llotges tenen uns condicionants especials, de serveis, d'ubicació, la gent que està a les llotges tots és proximitat, a nivell d'entorn seu, poden anar al seu seient, però a més, nosaltres tenim un altre problema. Si un té la fila 10 de l'accés 1 i seient 14, suposo que aquest nucli que està dins no es podrà acceptar, perquè tenen que marcar les distàncies, la gent ho farem amb un ordre, però la gent se sentarà on podrà, a tribuna marcarem una zona que s'hi podrà anar, a l'hora en marcarem una altra, a lateral en marcarem una altra. I es podrà anar allí i la gent se sentarà marcant una cadira sí, dos cadires no, marcar les distàncies. Si una persona va amb el seu fill, doncs sabeu que pot estar junt. És a dir, què demanem? Col·laboració. Nosaltres, per suposat, hi haurà acomodadors, la gent que facilitarà les coses, tenim que vindre als estadis amb temps, perquè s'ha de prendre la temperatura, ara us ho explicaré tot. Però ja ho sabeu, el que passa tot arreu. Temperatura, QR, tot el que estem preparant, no pots vindre al camp 10 minuts abans, perquè entraràs a la mitja part. Estic vindre al camp en temps. No podem estar pel camp passejant pels passadissos. S'arriba al camp i se senta en una cadira. No podem estar al camp de peu. Tinc que estar al camp sentats. No és la vida, és el que tenim en aquests moments. I si tu estàs a tribuna, el carnet és persona intransferible, i ara més que mai. Si qualsevol persona que té un carnet de soci de la Bonat de Lleida i li deixa la seva germana, no podrà entrar. Perquè el QR té que ser el titular del compte. Per què? Perquè té que haver rastreig, té que haver un seguiment, té que haver temperatura de Covid. Vull dir, ara és més persona intransferible que mai, i més en els protocols de Covid. Vull dir que un carnet no es pot deixar a ningú, per suposat que no. Ja no, ni jubilat, ni infantil, no, tothom tindrà que vindre a l'estadi com? Amb DNI. Importantíssim. No es pot deixar... Suposo que, com a tot arreu, tot el que vulgueu fer de les poques coses que podem fer. Llavors, els preus. Per exemple, VIP, llotges, són els mateixos preus, són els preus de l'any passat, 375, 295 i 250. La tribuna passa a 200 euros, tribuna jubilat a 165, el lateral a 140, lateral jubilat a 105, els gols de 105 passen a 90, hi ha descomptes de més del 10%.
La grada d'animació de 80, 85, ara passa a 70, i el Som i Serem passa a 50. I l'infantil era simbòlic, era 10 euros, queda igual. Avui han baixat preus. Per què? Doncs també per convencer una mica el de l'any passat que no es va poder venir. A més, durant el novembre podeu venir encara que no l'activeu. Intentem ficar-nos a l'abonat del soci i sobretot amb aquests diners hem de donar servei, que la gent que cada any darrere any, ha estat nosaltres. Socis nous. Quan se podran fer socis nous? Quan acabarem l'activació dels socis. És a dir, a partir del dia 27, si fem el 27 com a data límit, que ara us ho explicaré, doncs a partir d'aquell dia el soci nou se podrà fer. Quins preus té el soci nou? Els de l'any passat. Els 225, els de l'any passat, els mateixos. No tenen el descompte. La persona que l'any passat no va venir, els tens que fer soci, al preu de sempre. Recordeu que fa 6-7 anys que no pugem preus nosaltres. Pugem preus temporalment que han canviat el producte. O la grada d'animació, que abans no existia, és un altre... Però nosaltres no pugem preus. No hem pujat, fa molts anys que no pugem preus. A àmbit global. Vol dir que si no pugem preus, quan la cosa anava bé, baixava preus. La persona que es fa soci nou anirà amb els preus passats, els de l'any passat. Que els tenim per aquí, me sembla, que els tenim per aquí, si voleu us els ensenyo, si voleu apuntar-los. El soci són 375, el soci nou, ara parlem. Llotja tribuna 295, llotja jubilat 250, tribuna 225, tribuna jubilat 180, lateral 160, lateral jubilat 115, gols 105, grada d'animació 80, Som i Serem de 11-17 anys 55 i infantil, és el mateix preu, que queda 10 euros, que és un preu simbòlic que posem. Ja us ho deixo aquí, si us voleu fer una foto, ho pugueu mirar. Llavors, la campanya de socis, fem reducció de preu i mentre no activeu, la gent podrà venir al camp. Ubicacions a l'estadi, els accessos seran els mateixos, diu que els grafets estan distribuïts i tenen que ser els mateixos accessos. Llavors el que hem de fer és anar distribuint les zones. Si tu entres per l'accés 1 i tenies tribuna alta i tribuna baixa, nosaltres al protocol hem fet una redistribució. Sols s'obrirà a l'estadi les parts de baix. Tribuna de baix, gol nord de baix, lateral de baix. Les parts altes de l'estadi, amb els socis que tenim, estaran tancades. No s'hi podrà accedir. Vol dir que sol treballarem amb zones baixes. Tribuna baixa, gol nord baixa, que és la grada d'animació, i lateral baix. Totes les parts altes tancades. En un principi, l'inici serà del 5 al 10, quan podeu renovar els carnets. L'últim dia serà el divendres 27 de novembre. L'últim dia serà el divendres 27 de novembre. Els socis nous vol dir que a partir del dia 27 se podran fer socis. A partir del 27 de novembre. Per què? Perquè els dos primers partits, els tres que l'any tindrà al novembre, que no ho fem, són 2 o 3, volem treballar amb el soci. Prova, com funcionen els protocols, si hi ha unes coses que tenim que millorar. Volem dedicar-nos al soci que tenim en aquests moments a l'entitat. Són 3.102. Amb aquests 3.102 volem donar servei a aquesta gent. Per què? Perquè tenim que adequar protocols, accessos, ho tenim que fer i tenim que treballar amb ells. Perquè hi haurà coses que sortiran que les tindrem que millorar i coses que fem d'una manera i potser les tindrem que fer d'una altra. Vull dir que aquests partits del novembre treballarem amb ells sols. No vendrem entrades. No vendrà entrades. Ja us ho dic ara, això avui serà molt difícil vendre paper. Primer per aforament, segon per distribució i tercer perquè encara es complica més tot el tema dels rastreig, dels QRs, de tot. No hi haurà entrades. De moment a Lleida no vendrà entrades. Segur fins al Nadal, segur que no vendrà entrades. Vol dir que té que millorar la situació per poder vendre entrades. No podem entrar al camp. El club ja té preparat un streaming i televisió. Serà streaming de pay-per-view, apago. Cada partit valdrà 10 euros. És a dir, si al camp no es pot entrar, nosaltres tenim que donar servei al soci. Si ho fem via streaming en pay-per-view, el partit es donaran 10 euros per terminal. El soci gratuït. El soci, automàticament, la gent que vagi renovant fins al 27 de novembre. Si fem streaming en pay-per-view, el soci d'avui el tindrà gratuït, no tindrà que pagar. Però si no ha renovat a partir del 27, els partits que farem en pay-per-view es tindran que pagar. Nosaltres ja tenim un acord a nivell de drets de televisió, independentment d'Esport 3, que és un altre producte que tenim, que podem utilitzar, perquè s'ha renovat, els clubs han renovat els drets de televisió amb Esport 3, amb les mateixes quantitats de l'any passat, que eren més o menys uns 60.000 euros, vull dir que tenim el que cadascú té, la majoria de gent té footers, nosaltres sabeu que altres amb footers no vam ser els drets a 4 o 5 anys,
nosaltres tenim els nostres drets, com tenim els drets del club, els podem comercialitzar. Hi ha una situació, doncs ho hem pogut fer. I farem un PPP. Vol dir que, això sí, el soci abonat, per suposat, fins al 27, sap que si té un partit a la tele perquè no poden entrar, el tindrà gratis. I a més, quan renovarà, si tinc que fer partits per la televisió, és un servei que tindrà gratuït. Sempre ja s'obrirà el cost al club, perquè ho pugui fer. El que no sigui, s'ha tindrà de pagar. Ja ho direm ara, serà €10. Per terminar, volem que la gent se faci sòcia. A part d'això, volem donar servei al soci, amb la situació que tenim. Nosaltres hem de donar, si es pot vindre a fer una cosa, si no es pot vindre a fer una altra, perquè la gent pugui veure Lleida, i la gent que és sòcia veure una cosa zero. No es podrà canviar d'ubicacions aquest any, no es podrà canviar de res, tot seguirà igual. No, és que me'n vull anar. Hi ha un problema, entre parèntesis, gent, és una minoria, altres tenim un estudi fet, és gent, però n'hi ha poca gent. Somissedents que passa carret adult. Un somissedent que està a tribuna, automàticament passa de pagar 55, aquest any 50, podríem baixar el preu, un 10% menys, a pagar 225, perquè passa a ser adult, un somissedent. Nosaltres ho tenim, la gent ja té que ser responsable, sap que si ha fet 18 anys i vol seguir sent soci, tindrà que estar a la ubicació que està, que són 225 euros. Si una persona està lateral, doncs el mateix, si pagava 55, està lateral, doncs ha de que pagar, que és adult. És el mateix en l'infantil o el somixerent, la persona que té 11 anys i passa a tenir 12, perquè ell pagarà si vol la transferència de 10 euros, però el club, a l'hora d'activar-li, li pitarà informàticament, perquè no era el pago corresponent, perquè no té que pagar 10, té que pagar 50. Què us vull dir? Tot també sembla que tinguin que fer, no és qüestió, si fa falta una persona es pot equivocar, però no passa res, és els bons casos del tipus de carnets que condicionen molt l'edat. Igual, el mateix que la persona, al contrari, l'efecte invers. Una persona que paga 225 anys, 25 euros a tribuna i jubile, i passa a pagar per dir alguna cosa 180. Doncs ell mateix, si té el carnet de jubilació i automàticament li facilita al club al moment que facilitarem, i el club sap que el 225 passa a 180 i no passa res. Tant a favor com en contra. Què us volem dir? Que tots tenim que estar en una sintonia, per això ho dic al començament. Amb la situació que estem vivint té que haver molta predisposició per totes les parts, a fer-ho fàcil. Nosaltres el que volem fer-ho és que la gent pugui vindre a Lleida. Tot el que estigui canviant, i ja ho farem la temporada següent. No té sentit fer canvis aquest any, perquè no es podeu sentar ni al seient. Potser tu sí que hi podràs sentar, però ell no, perquè la cadira se li ha tocat, però la d'ell no, i tindrà que anar-se 10 metres més cap allà. Quan arribis a l'estadi, senta. Ja intentarem marcar les seients, amb els protocols corresponents, però que la gent se vagi adaptant. Tenim que fer un esforç tots plegats. Gol-Nord, a més s'ajunta amb una cosa, Gol-Nord tinc la grada d'animació al 100%. Vol dir que fent el càlcul de la capacitat de la grada de baix, amb la grada d'animació i la gent que tenim sòcia de Gol-Nord, la grada de baix de Gol-Nord està sobre una cadira. Una, ja ho tenim calculat. Gol-Nord està ple amb el protocol actual. Perquè tenim la grada d'animació al 100%, les 400 persones que ocupen la grada d'animació, més el soci de Gol-Nord. Perquè també dic, pot ser que a Gol-Nord ens tinguem que replantejar, potser hauria una pastilla de Gol-Nord. De moment, no. Com no vendem entrades i el soci nou, doncs ho tindrem que parlar, que Gol-Nord ho tenim bastant col·lapsat a nivell de protocol. Pot haver escenaris d'aquestos. També tenim Gol-Sud, que no fem anar. Per afició contrària, per suposar que no n'hi haurà. I nosaltres ja anirem i ningú vindrà cap aquí. És una cosa que entre clubs també s'ha parlat. Credencials, premsa, funcionarà diferent, això ja no val. Vull saber els protocols que esteu fent per anar a jugar al camp de l'Hospitalet, quan anem a jugar, quan tenim que vindre aquí, serà molt senzill. Podem ser quan tenim que vindre a l'Hospitalet, t'ho acreditar, com si no al camp de l'Hèrcules. Una persona per mitjà, si ja tens escrita el fotògraf i el que té que fer la crònica, coses senzilles. Ens tenim que acreditar com si se va jugar fora. Una porta d'accés, amb la temperatura, amb la mascareta, amb la distància, amb el gel. Farem senzill. Ens tenim que acreditar cada diumenge. Credencials d'empresa. Ja ho estem parlant amb les empreses. Com ho farem? També ho farem senzill. Una cosa que a les empreses també els sigui còmode, perquè les empreses més tenen que donar el servei com a producte que ells tenen de partner. Doncs buscarem una solució que també els sigui còmode. Però les credencials de l'any passat no va bé. Entrades ja us he comentat que no en farem, el tema xeremi també us ho hem dit. El tema del seient, us som sincers. Nosaltres marcarem unes zones acotades,
farem seient sí, seient no, en primer grau o proximitat la gent s'ha quedat sentar junta, un pare i un fill, un padrí, que sí, però la gent està anant a sentar-se a repartir en aquella zona. Preguntes sobre la campanya de socis. Sí, només per dir una coseta clara. Entenc que llavors els no abonats, fins que no vengueu entrades, no podran entrar al camp de cap forma, no? De moment no. De moment no, perquè és que passa que tenim dos problemes. Un d'aforament, segon, el protocol, hem reunit tot el tema de QR, vosaltres accedir a l'estadi. No sé si ho esteu fent vosaltres ja, ho esteu fent amb QR, vosaltres accedirà amb QR, la protecció de dades, això és una cosa que tots tinguin a millorar. I a més, el QR ja porta un funcionament important al començament, la gent ja que per fer QR no ho podem fer el dia del partit, vol donar 2 o 3 dies abans de començar el primer partit, la gent tindrà que vindre a omplir les dades del QR, aquí ho ficarem aquí fora, ja veurem si ho farem per ell, no ho sé, ja ho estudiarem, però tindrà que entrar les dades del QR d'aquell carnet, perquè si no, cada persona que es ficava al QR tindrà que entrar les seves dades la primera vegada, després ja valdrà per tot l'any, però es té que fer, hi ha uns procediments que es tenen que fer, que els documents que vosaltres signeu, però també es tindran que signar ells. Què us demanem? Entre tots, nosaltres si fa falta 3 o 4 dies abans, ho ficarem aquí fora penjat, perquè la gent ho pugui fer, ho ficarem a la web del club, buscarem alternatives perquè la gent no tingui que vindre per aquí. Com menys mobilitat, molt millor. Però els no abonats no poden vindre a l'estadi. Primer per aforament i segon per tot el tema de protocols de Covid. De moment, amb ficció públic ho farem. Tenint en compte totes les mesures que s'han de prendre, sobretot d'higiene, es farà una neteja de la vegada del camp d'esport. Un dels motius que nosaltres ja al protocol acotem molta zona és perquè la zona que acotem, dins de la situació que sabeu que hi ha a l'estadi, però no d'ara, de fa molts anys, molt complexa, limitem molt de cara a l'Ajuntament i de cara a nosaltres que puguem fer tot el que es pugui fer. Però una cosa està molt clara, no hi haurà res a les noves, per lo que veiem, l'Ajuntament no va comunicar res. L'Ajuntament sap les necessitats que té el camp d'esports, però no per Lleida, per qualsevol escenari, la suspensió de la Copa Catalunya de l'any passat. Doncs l'Ajuntament, nosaltres quan ens reunirem, com ell també ja sap l'escenari i tots els manteniments que s'han fet, i el que han fet aquests 8 mesos, nosaltres hi tornarem a exposar. Però ara ja no és un tema de Lleida, és un tema més que mai els protocols de Covid. Doncs clar, per suposat que acotarem molta zona, molts lavabos no s'obriran, els que s'obriran, per exemple, al nord, que els lavabos del mercat, que s'utilitzen els dijous, doncs aquests lavabos es seguiran mantenint com s'estan mantenint. Tot el que acotem és perquè sigui més fàcil poder tenir-ho molt millor. Amb això estem treballant, per això nosaltres estem esperant, quan ens reunim amb ell, que sapiguem exactament tot el que condicionar els protocols de Covid a canvi a nivell municipal, vull dir, a nivell d'Ajuntament. I per això tenim a zones. No podem tenir tot l'estadi obert per 3.000 persones, perquè és inviable, no podem. I a més, ho tenim calculat, tot ubicat perfectament, tot el seu seient, i no hi ha cap problema. Es pot fer. El que la persona que està a dalt, doncs el que està aquí, la que està a tribuna baix. I el que està a baix, no podrà anar a la del seu amic, tindrà que quedar-se baix, i el seu amic tindrà que baixar, perquè és obligatori. Albert, quanta gent hi cau cap a l'anella de baix, no és? Bueno, t'ho he comptat que a baix hi cau un 40%, 40-45% a l'anella de baix, un 40%. Però tens que pensar una cosa, que el golso nosaltres no la volem utilitzar. Si fa falta golso l'utilitzarem, però en principi altres golsos no l'utilitzarem. Podem fer golso que caben uns 900 i escaig persones. Nosaltres creiem que l'anella de dalt de l'Ol Nord la tindrem que utilitzar. Primer perquè també volem parlar amb les penyes, volem analitzar diferents coses. Les penyes, la manera d'anar-se'n al futbol i estar dins d'un estadi serà difícil. Vull dir, porten les seves banderes, tot el que portin, però també tinc que saber quin espai necessiten tenir, però clar, tinc que guardar les mesures de seguretat, sempre quan no sigui primer grau o entorn. La cosa que vagi, no sé, el padrí, el fill i el net, això és una cosa, però és que si no, es perd molt l'espai. I no és el mateix la persona de tribuna que està sentada mirant el futbol com de del nord que vol participar. Parlo efusivament, a nivell físic. Vol aixecar, vol cridar, vol cantar. Tinc que analitzar-ho, però clar, els protocols s'han de complir. Sabeu que al nord molta gent se posa darrere de peu. És inviable, no podem. És que no es pot estar de peu al camp. No es pot estar... Bars. Suposo que tinc un clar que no n'hi haurà de bars. No pot haver protocol de bars, no podem ficar la venda de Coca-Coles. Ara, després, si la cosa millora, ens ho plantejarem tot. Però és que això és ingressos tot el club. No es pot fer. D'acord? Hem vist clubs que sí que ho fan, però bueno. Sí, hi ha clubs que venen alcohol, no?
Albert, si no t'és malament, vau acabar la temporada passada amb 3.102... 102. 3.102, espera, tinc aquí compte. 3.102. Pràcticament, en el context actual, repetir aquesta xifra serà complicat. És a dir, quin nombre de socis abonats te sentiries satisfet atenent aquest escenari que tenim actualment? No, Dani, jo no tinc la bola de vidre, ni jo ni ningú. Nosaltres cada soci que farem estarem molt contents. Nosaltres estem fent tot un escenari, jo crec que ens l'ha esperat a l'últim moment. No n'hem tingut de pressa. Per què? Però nosaltres estem en un circ, estem en unes regles del joc, tothom ha fet campanya de socis, tothom ja... El màxim ha fet 5.000 socis. Això us diuen. A partir d'aquí, nosaltres estem en un escenari de joc que tinc bastant igualtat de condicions. Nosaltres, dius, voldria jugar a futbol, amb aquest escenari no es pot jugar a futbol, és molt complicat. Llavors, un defensor també es creix això, en aquests moments. I serà molt difícil tenir una continuïtat, però ho tenim que fer. I tenim que tindre les mateixes regles de joc que els altres. Nosaltres no hem pogut fer una campanya del juliol i l'agost, com han fet la majoria de clubs. Ens hem esperat fins a l'últim moment. Més no ens podem esperar, ho tenim que fer. Perquè la gent vol veure lletra. Hi ha un munt de demandes la gent se vol fer sòcia. Molta gent es vol... Encara que no puguem entrar. És el missatge que ens arriba al club. I no vull dir, ens hem esperat fins al final. No ens podem esperar més. La setmana següent som a casa. Hi havia molta gent que demandava què passava en els partits que no s'havien pogut veure l'any passat, en certa manera entenc que se compensa amb aquesta campanya, però què passa si el 15 de desembre s'atura la Lliga? Mateixos d'aquest any, ho tenim que analitzar, la situació, si al gener tornem a començar, si que tornem a començar al febrer, si no es pararà i es començarà a i quan serà el moment de tornar a començar, nosaltres com a entitat ens tornem a sentar aquí i farem el que podrem. Primer que tenim que fer, acabar la temporada. El que li he dit al Dani, nosaltres no tenim la boleta, la bola de vidre, no la tenim. Nosaltres tenim que pensar, i ho veieu, ens hem esperat fins al final. Tenim que pensar que això podrem fer una normalitat. Que és fàcil? Nosaltres us enganyarem, fàcil no és. Podem ja portem una jornada, no, perdó, en portem 2. Quan sabem que fa 2 mesos era molt difícil. Què tenim que fer? Si a l'estadi no es pot venir, doncs tenim que donar servei. Com? Doncs amb streaming, amb televisió, on puguem, perquè la gent pugui veure el Lleida. Nosaltres el que volem és que es pugui jugar. Si no es pot jugar, és que automàticament se condiciona tot, perquè els treballadors tornaran a l'ERTO, la gent no pot venir a l'estadi, però igual, dintre de 2 mesos podem tornar. Doncs ho tornem a activar tot. I quan acabarem i analitzarem, tenim un marge de millora, tenim Copes del Rei, tenim play-off, és a dir, tenim moltes coses que a futur ens poden venir, que també li podem començar al soci. Avui no ho vull anomenar perquè no sabem si arribarem allí. Doncs si arribem, tenim Copes del Rei, comença el desembre, em sembla. Doncs el desembre, que vam jugar a Copa del Rei, doncs, escolta, nois, us donem a nivell cost 0. Per què? Perquè si parem, ja en tenim una famosa... No sé, ja buscarem alternatives. Tenim play-offs, si tot va com té que anar, fase 1, fase 2, doncs ja analitzarem, però tenim que veure com arribem allí. Ara no us ho podem dir, no sabem el que ens passarà. És com si un partner em pregunta, escolta, si no jugo, què tinc que fer jo? Jo hem negociat amb tots els partners. Si jugues, doncs farem això, i si no jugues, doncs pararem, i quan tornem a menjar, doncs tornaràs a començar. Abans que vam fer el mes de març o el mes d'abril. Però els partners no ens han deixat. Estan amb nosaltres. Però nosaltres al mes d'abril hem de pensar en ells. La gent que ens heu trucat i quan estan parlant aquests 2 mesos, ha sigut una cosa que nosaltres hem fet. Vull dir, donar servei al partner perquè el partner avui ens doni servei a nosaltres. I al seu moment tenen que parar-los. No ens pagueu de moment, però no ens deixeu, perquè és molt important que puguem continuar tots plegats. És a dir, buscar aquell equilibri. Avui t'ajudo jo, demà m'ajudes tu a mi. Què és el que estem fent? Albert, podries ampliar una mica la informació de l'streaming? Com ho haurà de fer una persona... Bueno, això ara ja us informarem. Jo crec que la setmana vinent, és a dir, també volem assegurar que la setmana com va tot l'escenari. La setmana vinent jo crec que l'entitat tornarà a sortir, o farem un comunicat. Serà una cosa senzilla, ho farem per la web... És a dir, farem coses senzilles de sexe fàcil. Segur que es farà per la web de l'entitat. Es pugui penjar un streaming, te puguis penjar, tinguis una clau, cada soci tindrà la seva clau, que es pot entrar, i si no tens la clau tens que fer el pagament. Com? Doncs amb TPVs virtuals, amb canals de pagament, com se fa a tot arreu. Com pots fer el Villarreal, perquè el Villarreal ho fa gratuït. Nosaltres farem un pay-per-view, per què? Perquè nosaltres la persona que realment està recolzant al club, nosaltres tinguem un servei. I el que no recolza, doncs, ha que pagar els 10 euros. I si és un producte nou, amb aquest escenari, doncs ara el tenim que posar això ho fa el Mallorca, per exemple, el Mallorca com a 20 que segona B,
va ser una cosa que va fer. El Mallorca de mi, en aquest cas el partit de casa, va fer també Lleida, cosa que no podia fer, recordeu-se'n, però al Camp Segur feia. I feia un pet de llueix que no era abonada del Mallorca. Aquí, Albert. Sí, Albert, també sobre el tema del streaming i no del pay-per-view, però si hi ha socis que està habilitada l'entrada al camp però per lo que sigui estan malalts o estan aïllats o per lo que sigui no poden anar al camp, s'oferirà també l'streaming a aquests socis o només s'oferirà quan estigui el camp tancat? Tinc que analitzar-ho. En un principi, nosaltres, quan al camp la gent podrà accedir al camp, tinc que pensar una cosa, el dia a dia, acontentar tothom és molt complicat. Una persona que una cosa que sigui una cosa puntual de 2 dies, de 3 dies, o que una persona estigui malalta 2 mesos. Ho analitzarem, ens pot posar en aquest club, ho analitzarem tot. Però nosaltres no podem estar en detall, està malalt o no pot venir i se'n té que anar. Nosaltres no podem estar al detall de cadascú. Nosaltres, si el camp està obert i la gent pot venir a l'estadi, l'streaming a l'estadi no es farà. Si la gent l'estadi tingui que tancar-lo, nosaltres hem de donar un servei a la gent. Perquè pugui venir a Lleida. D'una manera o d'altra, Vull dir, quan un partit tingui que parar amb Esport 3, i el farem per Esport 3, però ho tenim que fer. Per què? No ho tenim que fer perquè, a part, els tenim uns drets cedits a Esport 3. Els altres no els tenim cedits. Hi haurà coses durant l'any que ho tindrem que fer, però ho tenim que fer per obligació. I aquí tenen que anar buscant aquest equilibri. Entenc que els carnets són per les 2 fases que estan garantides. Tenen la primera fase i la segona fase, la fase com cada any, la temporada regular, considerem aquest any que és una competició diferent, és primera fase i segona fase. Però ens queda la tercera fase, que pot ser playoff, ens queda la Copa del Rei, ens queda diferents escenaris que nosaltres també ens donen una mica de joc. Clar, tot depèn, si parem un mes i mig, no parem 4, si es pare, que potser no parem. La voluntat d'avui és no parar. Suposo que està demostrat amb escreix per totes les parts. Una altra cosa és com se farà aquest dia a dia. Aleshores parlem de 13 partits en lloc dels 19 de l'any passat. Heu valorat si el descompte que fa en el carnet és equitatiu? No ho sabem, no ho sabem. En principi 13, i l'any passat eren 19. Bueno, però no ho sabem, perquè l'any que igual juguem el playoff i juguem el format de playoff no el sabem, no sabem com ho voldran fer. Nosaltres no ho hem quantificat. Nosaltres fa 6 anys que no pugem preus i nosaltres en aquesta situació no anem ara al mil·límetre de dir. Nosaltres hem fet un servei de lo que podem fer. Nosaltres fa 6 anys que no pugem els preus, o 7. Nosaltres hem fet ara una cosa que és podem baixar el de preu? Ho baixem. És una cosa que a nivell de clubs, gestionar un club avui, no és llei de qualsevol club. Això és una cosa, el Barça i el Madrid. Clubs més importants del món. A nivell d'ingressos. La situació pels clubs i les entitats, o tothom fem un esforç, o serà molt complex el futur que ens ve. El club, a més, baixa preu. A més, el club, al novembre, us deixa venir perquè volem fer-ho, perquè tinguem una mica d'un servei, però compensar-ho tot és impossible. Ni a favor vostre ni a favor de l'entitat. És molt complicat perquè l'escenari, en un conjunt, és molt complicat. Tothom diu, no, és que el mercat serà diferent. El mercat és com cada any. I el jugador li veia, si juga 12 partits, un juga 22. El jugador cada mes té que tirar endavant, té que guanyar el seu sou, i no, juego 12 gano 1.000, juego 24 gano 4.000. No. Jo crec que ganar 38.000 i a dividir. No el futbol, a tot arreu. Per què? Perquè tothom, com tots nosaltres, el dia a dia és el mateix. La hipoteca és la mateixa, és a dir, és difícil fer una nova normalitat. Perquè l'escenari i el sistema que hi ha és el que hi ha per tothom. Nosaltres tenim una temporada, la temporada 2021, que la tenim que tirar endavant. Si han pogut baixar preus, han fet tot el que han pogut i més. Amb els números, nosaltres tenim que tirar el club endavant. Independentment, igual que els partners no em diuen, escolta, que jo sortiré 13 vegades, no sortiré 19. No, nosaltres tirem el partner endavant i fem el que podem amb les condicions que tenim. El tema PCRs, vosaltres tinc entès que heu anat fent aquests dies, va sortir recentment que la federació financiaria PCRs als clubs de segona B. Pots explicar en quina situació ho feu? Com ho feu vosaltres? Ens van enviar a circular, però no hi ha res concretat. Perquè suposo que hi ha unes aportacions del sindicat, d'AFE en aquest cas,
però no s'ha aprofundit més en aquest tema de moment. Nosaltres tenim un acord amb els laboratoris, que ja ho vam fer per l'efecte bombolla, i tot el que tenim que fer nosaltres, de moment, seguim el protocol nostre intern. El dia que ens comunicaran a l'aula no tenim cap problema en comunicar-ho. No serà per llei, serà per tothom, tant per segona B com per tercera. De moment no s'ha profunditzat. Sé que hi ha una proposta damunt de la taula, també hi ha una proposta que cada setmana es tenen que testar, si es fes això, la setmana passada. Era recomanable el test, no era obligatori. Vol dir que dins d'aquesta informació que va passar de la federació també me n'havia penjat que era obligatori testar-se cada setmana, cada dijous. I la setmana no es va fer. És a dir, ho ha fet, també recomanable, no obligatori. Quan se fa això que dius tu, monjes, tiri endavant, serà obligatori. Però de moment no tot dir res. Estem avui som dilluns i no ens han comunicat res. No sé si demà ens ho comunicaran o el dimecres ens ho comunicaran. Jo suposo que també a nivell de laboratoris, a nivell de tot, això és que fer un protocol, no per Lleida, pels 102 de segona B i per tots els terceres. Això no és fàcil, perquè no és sol fer el test, és el resultat. Vull dir que hi ha d'haver una coordinació perquè el resultat, si tu fas això, vol dir que té que sortir abans del dissabte a les 12 o la 1. Jo ho veig que complex, A nivell pressupostari, menys partits, això implica també una reducció de pressupost. Si podries confirmar quin va ser el de l'any passat i quin tenen previst per aquesta temporada. Mira, l'any passat nosaltres vam tancar el pressupost a 1.372.000 euros. Nosaltres teníem un pressupost inicial tancat després ja el mes de març d'abril. Nosaltres l'hem tancat ara, que no sabíem quan tornem a començar, s'ha tancat ara el juliol. Nosaltres teníem un pressupost de més o menys 1.650.000. Si hagués fet una temporada normal, hagués fet un pressupost, parlo sense playoff, lliga regular. Hagués fet un pressupost d'1.650.000. La previsió que s'havia fet d'ingrés, regular, més playoff. Al parar al març es va ingressar 1.372.400. És a dir, nosaltres vam quadrar l'ingrés amb la despesa. Sabeu que s'ha fet un pressupost consolidat. És a dir, es va ingressar i es va gastar la temporada passada 1.370.000, més o menys. És a dir, quasi més d'un 20% menys. És a dir, vam deixar d'ingressar, i també amb els ERTEs, en diferents situacions, desplaçaments, hotels, també s'ha pagat menys. Aquest any, la previsió de pressupost inicial, és un pressupost d'1.810.000. No l'hem reduït nosaltres el pressupost. Per nosaltres estem preparant el pressupost per la segona de pro. On ens venen els ingressos? Hem de mantenir més amb partners i amb aportacions nostres, entens o no? Aportacions nostres, vull dir, dels recursos propis que tenim. Nosaltres el pressupost d'aquest any, si es fes l'any sencer, de l'1 de juliol al 30 de juny, el pressupost de Lleida, lliga regular, te parlo, seria 1.800.810. És la previsió que tenim, que ara podem calcular que podem ingressar. Tens que pensar una cosa, nosaltres, per exemple, socis, doncs dius que ingressem X, però aquest any crec que ingressem un 30% menys, diable, partners, hem de augmentar partides i buscar partners nous. Sol us dic una dada, si nosaltres no juguéssim, que no fes futbol, que el 18 de setembre no s'han començat, nosaltres tenim un pressupost de 312.000 euros. 312.000. Nosaltres sense jugar, és a dir, l'estructura de l'entitat, els serveis mínims, tot el que hi ha, nosaltres ens fa falta cada any 312.000 euros. Sense jugar, sense fer res. Està tot tancat. Vol dir que nosaltres hem fet un càlcul, que no quadra amb 1.810, una mica més, que nosaltres cada mes que anem jugant ens fa falta 164.000 euros. És a dir, si vam començar el 20 de setembre, el 20 d'octubre, tens que sumar 312 més 164. Per què ho hem fet el pressupost d'aquest any així? Hem fet un pressupost mensual, amb un mínim i mensual. Per saber que jugarem. Si juguem 6 mesos, perquè ja el juliol i l'agost no l'han jugat, i mig setembre. Vol dir que aquest 1.810 ja tens que restar uns 400.000 euros que no els farem. Però igual els fem per darrere. Per què? Perquè hem fet un pressupost també amb playoff. Nosaltres el pressupost amb playoff pujaria 2.200.000 i un pressupost amb ascens s'aniria 2.700.000. Perquè hi ha partides molt importants. Tot depèn del format del playoff, si podria entrar públic, si no podria entrar, si al maig estem com avui,
Tot i que estem molt condicionats. Nosaltres hem fet un pressupost que si fes en playoff, el pressupost aniria als 1.200.000. I si es fes a 100, si aniria als 700. Ja no hi aniria als 700, perquè tenim 2 mesos i mig que no els han fet. Ja baixaria, per exemple, als 300. Però què us vull dir? Que nosaltres hem de fer un pressupost mensual del que ens fa falta cada mes. Perquè si juguem a l'octubre i juguem al novembre, doncs anem sumant. Per què? Perquè també tenim molts partners condicionats amb això. Hi ha uns mínims establerts que es tens que pagar, una persona dona 100.000 euros. Doncs 30.000 els tens que donar. Juguem o no juguem. I si juguem, doncs cada mes em donaràs 6. Si un mes paga, si tu me'ls donaràs. També ho hem condicionat, això. Si juguem tot, doncs jo vaig de pagar 100 i vol pagar 112. I si no juguem tot, en vez de pagar 100, em pagarà 84. Però hi ha un mínim establert que estem fent. Per què? Perquè tenim unes despeses mínimes i estem de complir. Nosaltres hem de adaptar-nos amb Covid també. Per exemple, vas fer aquella reflexió Albert de 13, 18, no és que tinc que mirar el montante. I si un soci de Lleida te costa un 12, un 13, un 14% menys. I a més, al novembre, ja pots venir i pots entrar. Per què? Perquè nosaltres tenim que quadrar uns números. I tenim unes necessitats mínimes i obligatòries. I ens tenim que adaptar. Nosaltres tenim drets de pay-per-view, el que a negociar-ho, com tenim els drets de televisió, que ens ha permès doncs no anar amb fotes, que unes quantitats per nosaltres creiem que irrisòries, i buscar una alternativa que volem que siguem 8 vegades més. Ara ens ha anat bé amb el Covid, però potser una altra temporada no ens ha anat bé. Amb el Covid, aquella persona sap que també tindrà molta més productivitat i molta més repercussió. Saps que si fas pay-per-view i fas televisió, vols sobre el sector, doncs també tens publicitat per tenir més producte a visualització. Si venen al camp, les lones del camp també tenen més visualització. Si la gent no pot venir, no és el mateix que el Ramon Soler surti i la gent el pugui veure que no el pugui veure. Bueno, hem de buscar tots l'equilibri, hem de reinventar-nos, per suposar. I espereu-vos el futur, quin futur ens ve. Ens tindrem que adaptar a productes que fins ara no es comercialitzaven i ja els tindrem que fer. Nosaltres endavant no fem mai un PPV, ni a 5, ni a 2, ni a 10. No n'hem fet. Igual que tot en online de la botiga, tindrem que fer-ho diferent, tindrem que preparar tot un tema online, és a dir, nosaltres tenim un partner que és Nazis que el tindrem que seguir fent créixer i donar molts més serveis al soci, perquè amb 24 hores està el producte a casa, ens tindrem que reinventar, però si la botiga abans te donava X, sabem que avui te donarà menys, però te donarà molt més en online, que fins ara, per exemple, fèiem correus electrònics amb botiga nova llei d'esportiu, ara ho farem, seguim fer igual, però tenim que quedar línies de negoci paral·leles per aconseguir ingrés. Aquest any, és a dir, a nivell esportiu, el mercat no ha sigut diferent. Ha sigut molt més exigent, hi ha molta més angoixa, tot dura menys. Bueno, cada un juga les seves cartes. Nosaltres som un club, un projecte que està fet per estar a la segona B Pro o pujar a segona A. I com el Lleida hi ha moltes entitats llegint. Llavors, clar, el mercat és el que és. Ara que parlem del mercat, vas qualificar la plantilla que tens de competitiva. Està tancada, és aquesta plantilla? Nosaltres tenim llicències lliures. Quantes? 2. Nosaltres en tenim 2 llicències lliures. Llavors, tenim que estudiar, perquè hi ha el LIU, per exemple, que és compensatori perquè ve de la formació nostra. Tenim una, més el LIU, que la podem compensar. Podem fitxar a qualsevol moment. Quan tenim llicències, a qualsevol moment podem fitxar. Nosaltres tenim que mirar l'escenari. El dissabte no van jugar, el partit no va anar bé, a partir d'aquí nosaltres fem les nostres conclusions, però hi ha molta gent que no va participar al diumenge del partit. Gent important, que ha vist el projecte i considerem que és important. Aquí tenim a Diana, tenim a Quim Araujo, el Marc Romans Guapoc, que també dona la setmana... Hi ha el dia a dia, a partir d'aquí, tots són importants, però cada un ha de un grup pel seu rol. Dissabte, diumenge vinent, segon partit. Tinc una opció, tinc una finestra oberta. Nosaltres, per suposat, si tenim que utilitzar-lo, l'utilitzarem. I més nosaltres fem, tenim primera i segona fase, i més aquest any. Tinc que estar molt concentrats i ser molt cautelosos. No podem, no, al Nadal ja fitxarem. No, si nosaltres tenim una necessitat i tenim una oportunitat, dins d'això que parlem ara, dels pressupostos, però aquí tens que fer equilibris. Perquè no és sol fitxar, és fitxar, tens que amortitzar, tens que complir, tens que crear unes eines. No sabem què ens passarà la setmana que ve. No és el mateix que la gent pugui venir, i tothom se pugui fer soci, o que la gent no pugui venir tant, la gent tingui d'anar a fer streaming...
Nosaltres hem de buscar canals per tot arreu, per buscar l'equilibri de l'ingrés i la despesa. I avui en dia les despeses i els ingressos es tenen de buscar canals tot el moment que fins ara t'ho plantejaves. A segona B, si tu poses a segona o a la primera divisió, hi ha canals que existeixen de per si. Però a segona B ho tenim que fer. I es farà, per suposat, ho estem treballant. Albert, pots aclarir què va passar exactament amb Robert Costa? Robert Costa, nosaltres, com qualsevol jugador, quan arriba, es fa una revisió mèdica. Al cap d'uns dies es comuniquen que la revisió la fa el club, però la fa coordinada amb la federació corresponent. Ens comuniquen que hi ha un petit detall que es volen fer una comprovació, es fa la comprovació i ens comuniquen la setmana passada la federació que suspèn la llicència. A partir d'aquí nosaltres és una cosa que l'entitat no pot fer res, suspèn la llicència perquè a nivell federatiu el donen com a no apte. Nosaltres li comunica el jugador, si li diu, nosaltres ja no és que rescindim el contracte, és que no el podem executar el contracte, perquè té la llicència suspesa. Nosaltres li comuniquem al jugador, al fi i al cap és la part perjudicada, igual que l'entitat, que no podem tirar el contracte endavant, i nosaltres no podem tirar el contracte endavant. Una part, un dels condicionants dels contractes és que tens que passar la revisió mèdica. Però ja no per a nivell privat entre les dues parts, també és un requisit a nivell federatiu, perquè si no la llicència no la tramitaran. I efectivament nosaltres el 20 d'octubre, no sé què va ser dijous, o divendres, o dimecres, no recordo, ens comuniquen que la llicència està suspesa. A partir d'aquí no li comuniquem, nosaltres estem aquí per ajudar-lo que li faci falta a nivell personal, el Jordi, l'àrea esportiva i el Gerard Escoda ho parlaran amb ell, i si ell vol marxar o deixar en un altre lloc o el que sigui, faci. Però nosaltres aquí no podem tenir-lo a nivell contractual. Tot el que tinguem que fer per ajudar-lo, ens ajudem. Però ha de ser coses independentment del contracte. Noel, Bernat i Sevi. Bernat, nosaltres, tant Noel com Bernat com Sevi, si s'ha comunicat Sevi, hi ha una proposta de Romania. I està a Romania. Té contracte amb Lliga, està a Romania. Amb una autorització del club, l'àrea esportiva, està a Romania. Noel, a nivell esportiu, al Noel se li va comunicar. El Noel tenia molta pressa per poder saber ràpids, quan estàvem a la Vall d'Aran, si es comptaven bé i si no es comptaven bé, nosaltres li vam dir que ens anem al nostre temps. I Noel, avui, tindrà llicència del club, però igual, la tindrà igual de Lleida B. Nosaltres tenim diferents equips. Hi ha la patenta del Vilafranca, la patenta de Lleida B o la patenta del primer equip. Avui, del primer equip, no té dorsal ni té llicència. Per què? Perquè no s'hi compta a nivell esportiu, però nosaltres comptem amb una sessió. El Noel volia marxar lliure, l'últim dia ens ho va comunicar, nosaltres li vam dir que lliure no marxaria, que el sentiríem en un club, però lliure no. I a partir d'aquí nosaltres li tenim que fer ara, però no. Està entrenant, està amb una normativa dins del club, tot el que tingui totalment el club li complirà, però llicència, per suposar que en tindrà, però igual no la tindrà el primer equip, la tindrà de Lleida B o la tindrà de Vilafranca. I l'altre que m'has dit, Bernat, és una situació molt semblant que el Noel. Són jugadors que nosaltres a futur podem creure que el club pot tenir un recorregut, si no que inixirien, però la situació actual és que adaptar-se a la voluntat del club i també de l'àrea esportiva. No parlo com a club entitat, parlo de l'àrea esportiva. I a Ribera li passava el mateix. Pot tenir llicència igual del Lleida B o pot tenir llicència del Vilafranca. Però en aquests moments del primer equip és difícil, perquè a més, com he parlat abans, estem en una competició molt concreta i molt diferent i tenim que tindre finestres obertes i tenim que fer alguna incorporació. Això no vol dir que dintre de 15 dies, tant el Noel com el Bernat, pel motiu que sigui, àmbit esportiu, entrenador, direcció esportiva, consideren que si té que donar dorsal, doncs es farà, no hi ha res personal contra mi, tot el contrari. Són jugadors del club i ho tenim que gestionar i donar-li servei per superar que el diferent i estan fent dia normal. Aprofito que estàs aquí. Al febrer ja vaig explicar el perquè del deute amb Hisenda. En els darrers dies s'ha sortit el llistat d'aquelles entitats que superen el milió d'euros en deute. El Lliga Esportiu no sortia en aquell llistat l'any passat i enguany s'hi surt amb un deute superior al milió i mig d'euros. Aleshores, si pots explicar aquest increment tan important que ha hagut només en un any. Bueno, és que no és un increment nostre de deute, nosaltres tenim tot el deute tot recorregut. El TEA, el TEA és el regional, i després es pot anar a Madrid, tal com vaig explicar a la roda de premsa del febrer. Nosaltres, tot el que fas un recurs de recusació, independentment, ells a nivell, aquell llistat no el fa un tercer, el fa la part implicada. És com si jo feia un llistat
i tu faig veure que tu em dius calés a mi, o jo penso que em dius calés a mi, i tu em recursos a mi. Claro, pues això te'l faig jo. També puc ficar 6 milions, no pots explicar-te-ho. Doncs vull dir, ells consideren una cosa, si no ho farien, nosaltres tenim tot amb recurs, tot amb procediment jurídic que es té que fer. És una cosa que us ho vam dir, una cosa que n'hi ha per anys, i és una cosa que comportarà, com vaig explicar el Pensador del Febrer, altres derivades, que no cal que em torni a repetir, que suposo que ho vaig explicar bastant clar, i hi haurà moltes parts implicades, directes i indirectes. Nosaltres tot el que diem que fer a nivell jurídic ho estem fent, i per suposat que això és un procediment que durarà molt temps. Nosaltres creiem que tenim totalment la raó, a partir d'aquí ja el temps ho dirà. Sí, Albert, has parlat una mica per sobre del partit de... Un moment, fer una reflexió molt senzilla. Si els convenis de Lleida porten IVA tots a la ciutat. Tots. Si jo tinc que pagar l'IVA de l'obra del camp d'esports, jo el vull que me'l torni. Si no el tinc que pagar, el club ha pagat l'IVA del camp d'esports, 100 i pico mil euros. Si no el tinc que pagar, algú m'ha de que tornar l'IVA. Et faig el resum perquè tornem a situar a la roda de premsa del Febrer. Perquè els convenis de la ciutat per tothom són iguals. Clar, si nosaltres hem d'acabar pagant això, doncs imagineu-vos a la ciutat el que pot arribar a passar. Perquè nosaltres hem de dir una cosa, dins de la nostra defensa estan tots els convenis de la ciutat, I és el canvi el nom i el NIF, Les contraprestacions. Després podem discutir moltes coses. Si aquí té que haver a Lleida o té que haver a l'Ajuntament. Podem discutir el que vulguem, aquí en aquest panel. Aquí ni són. Això és un altre tema. Però vull dir, una cosa està molt clara. Vull dir, si aquí tots anem cap al costat, tots anem cap a l'altre. I nosaltres hem sigut molt clars al primer moment, en aquest sentit. I lluitarem fins al final, per suposat. Sí, bueno, És sobre això? Sí, és sobre això, perquè... Vull dir, canviar de... Entenc que la relació amb l'anterior ajuntament no era bona, però veig que amb el nou no s'ha avançat. Bueno, jo aquí ho vaig apuntar, quan vaig fer la introducció, si s'actua amb voluntat i aquesta voluntat se transforma en fets, voluntat en tenim molta, però fets ha passat 8 mesos i estem igual que el febrer. A veure, jo estic observant també, Jo observo la llista, observo el Força Lleida, observo tothom. Costa molt, executar coses i fer coses costa molt. Jo no dic que no tinguin voluntat de fer-ho, però això es té que tirar endavant. El Lleida, el hoquei, tots. Voluntat bé, però fets. Jo estic igual. Jo estic igual ara que el mes de febrer, com vaig sortir. Dimir solucions no me n'han portat cap. Llavors, totes les solucions les busquem nosaltres. Bueno, ja veieu els anys que fa que parlem dels convenis i que no cobrem convenis. Per què? Perquè no els demanem. Repeteixo. Perquè aquests convenis, el Lleida no els pot signar. Per què? Perquè no. Perquè l'argumentari jurídic nostre és que aquests convenis, si firmem allò, ens porten més problemes. Això és un bucle. O la ciutat. Ens posem les piles o no ens sortirem? Els convenis estan mal fets. Que tothom tira endavant quan firma convenis, el que vulguis. Però nosaltres fa molts anys hem firmat convenis. I una cosa que tinc de clar, altres, si en 6 o 7 anys firmem convenis i cada any que els van pagant, vol dir que nosaltres estem tot a l'ordre. Amb pic s'enganxa el conveni, el mateix conveni fa de bucle perquè no hi hagi convenis. És a dir, perquè si tu el primer any cobres el segon cobres el primer, el tercer cobres el segon, vol dir que tu cada any ho fes bé. Parlo, relació, conveni i dia a dia del club i tot. On s'enganxa el problema el 2016-17? Quan se comença a fer l'obra. Que els convenis estan mal fets i nosaltres estem avisant del primer any. No és un tema de bona relació o mala relació amb els passats. Això és un tema, si jo trobo, jo crec que l'Ajuntament de Lleida vol que el Lleida vagi molt bé, però vull pensar. Perquè un polític, per què està gestionant la ciutat? Perquè els clubs de la ciutat, sobretot el Lleida, vagi bé, perquè és el servei del ciutadà. I ho vull entendre jo. Que ells no tenen la solució? No ho sé, voluntat. Jo us ho vull dir el febrer, de voluntat en tenen molta.
De solucions, a mi no me n'ha aportat cap. Més pregunta més al respecte d'això, després que se vol preguntar l'altra cosa. Sí, volia tirar una mica endarrere. Has parlat una mica per sobre del partit de dissabte, que malament es va perdre, i tu vas ficar un tuit amb les paraules, si no m'equivoco, autocrítica i reflexió. Vas trobar a falta autocrítica després del partit? No sé si a les declaracions de Molo, dels jugadors o a l'entorn, vas trobar a falta una mica més d'autocrítica? Jo no parlaré del Molo, parlaré de tots. Vosaltres tinc que fer autocrítica, tinc que fer reflexió i tinc que buscar solucions. Qualsevol empresa, qualsevol lloc, qualsevol moment, que sigui això, jo no parlaré del Molo, ni del Molo, ni dels jugadors, els que van sortir a parlar de la situació que es va venir cap de setmana i del partit. Jo vull fer una reflexió en veu alta, però positiva, no negativa ni contra ningú. Una pregunta més, voleu contestar alguna cosa, voleu algun dubte d'això de la campanya de socis. Nosaltres tenim intenció de començar del 5 al 10, comencin la gent a fer les renovacions o activacions, millor ho vulgueu. I això sí, el divendres 27, sé que és el 27 aquell divendres últim de novembre, aquí serà l'últim dia, perquè ja farem començar amb els socis nous. Demanem a la gent, vull dir, una mica de comprensió. Nosaltres hem fet una mica dins de cada àmbit, a la campanya de socis, hem fet un descompte que nosaltres ho podem assumir i assumir els dos partits del novembre i donar a la gent que no. És a dir, no volem ni que la gent tingui de ràpid i demà, vull dir, volem que les coses siguin senzilles i fàcils. Ho hem fet d'una manera que la gent s'estigui còmoda i qualsevol dubte facilitarem correus electrònics que la gent els pugui enviar, pot haver coses puntuals que la gent pot tindre algun problema, doncs per solucionar. I te puc fer una foto del carnet? Vols fer una foto del carnet? No, tu. Ah, sí. Sí, ho he acabat, sí. Té alguna pregunta més, l'Albert? Ah, sí. Sí, Albert, volia preguntar sobre, ja fa mesos d'això, no sé si tu va exactament quan va ser, el comunicat aquest que van publicar alguns jugadors que volien marxar, no sé quina, ja no me'n recordo que el club va respondre amb un comunicat, però no sé si ens pots explicar una mica com es van desenvolupar aquells dies i quina és la visió del club. I després, més concretament, te volia preguntar també pel cas de Joan Oriol, perquè ell va manifestar públicament en una entrevista de la temporada passada que ell volia retirar-se aquí i volia després treballar amb el club. No sé si ens podries explicar en quin moment es va torcer això i per què Joan Oriol ara mateix està en estic a Lleida. És molt senzill. Els jugadors d'aquestos, en aquest cas, ells tenen una oferta econòmica, vull creure que superior a la de Lleida, i el que parlàvem abans. És a dir, a la vida tens drets i tens deures. I clar, hi ha gent que això no ho té clar. Vull dir, és que sempre té drets. I implicació amb l'entitat no van correspondre, les coses com siguin. Ells van primer tindre una oferta, ells van voler